qui són i com els tocarem. Val? A veure, qui coneixeu de qui? La Estrella, el Pepino i el Elito. Comencem per l'Estrella, mira, que farem aquesta aquí, que és una estrella prototip, perquè la que té una endavant és molt rara. A veure. Té dos. Això és una estrella de mar. Quants braços tenen les estrelles? Sí. Cinc braços. A vegades pot ser que trobarem una com aquesta. O més. No, més és difícil. Però fixeu-vos, per exemple, aquella d'allà. Sí. En té cinc, però són dos més petits. Doncs què passa? Que aquesta estrella segurament ha tingut un accident. Han perdut un braç, però tenen la capacitat de que els torni a créixer. Val? Els va creixent. Sí, jo estic en un braç expressament perquè... Per reproduir-se. Sí. D'un braç pot sortir una estrella sencera. Val? Si la girem, doncs agafem l'estrella i la girem. Fixeu-vos, potser aquesta no es veu molt bé, però aquesta es veurà millor, que hi ha unes ratlles. Ho veieu que aquí hi ha unes ratlles? Negres. Negres. En aquestes ratlles hi amaguen peus. Les estrelles tenen molts peus, val? Moltíssims. I s'enganxen. Com ja veureu que aquelles, per exemple, estan enganxades al vidre. Sí. Perquè els seus peus són com ventoses, s'agafen. I aquí al mig, sabeu què hi tenen aquí al mig? Ah, sí, pico. No, no tenen bec. Tenen la boca. Ah, sí. Una boca petita, petita. Sabeu què mengen? Plàncton. No. Què menjaríeu si fos una estrella? Per plàncton ja hem dit que no. Musclos. Mengen musclos. Molt bé. Musclos i petxines. I el que fan és una abraçada i agafen els peus, els enganxen, i quan ho tenen obert, com que els musclos són grans, no hem menjat mai de musclos. Són bastant grossos. A mi no m'agraden. Hi ha gent que li agraden molt. El què? Els musclos.